Aquests 32 dibuixos són el resultat de la feina que els alumnes d'ESO de l'Escola Sintra del Raval han fet durant un any a l'assignatura de dibuix. Amb aquest treball es busca potenciar la recerca personal dels adolescents. L'art els ajuda a expressar la dualitat de ser un mateix i alhora encaixar en el grup, un conflicte redundant a totes les edats. A les seves edats, que estan en aquests moments de la recerca de la identitat, no? que de ser de major o què m'està passant, encara és més fort, no? Com aquesta necessitat d'equilibri. No? Els autors de les obres tenen entre 12 i 16 anys i s'exposa un dibuix de cadascun dels alumnes dels 4 cursos de secundària. Veure la seva feina a les parets és una manera de pujar l'autoestima en unes edats complicades. Clar, veure'ls aquí en forma d'exposició, emmarcats d'aquesta manera i en aquest entorn tan bonic, no? Com és aquesta sala del Pati Llimona, per ells és una experiència única. No? L'exposició Adolescents i Artistes es pot veure a la sala foyer del Centre Cívic Pati Llimona fins al 30 d'abril.